Comencem l'acte inaugural d'aquesta jornada sobre diàlegs internacionals sobre ensenyament plurilingüe que organitza la Càtedra de Multilingüisme de la Universitat d'Alacant, de la Conselleria d'Educació i que es desenvolupa a la Universitat d'Alacant. I és una jornada d'aprenentatge adreçada a futurs mestres i mestres que esteu ací. Moltes gràcies per la vostra assistència. I ens acompanyen per aquest xicotet i breu acte inaugural les persones que estan més implicades en els òrgans i institucions que organitzen aquesta jornada. En primer lloc, a la meva dreta, jo voldria agrair la presència del director general d'Ordenació Educativa i Política Lingüística de la Generalitat Valenciana, Ignacio Martínez Arrué, que ha tingut la deferència d'acompanyar-nos este matí i fer un buit en la seva agenda, que sé que és molt complicada. Així que moltes gràcies i enhorabona pel nomenament recent i molt bona sort en la legislatura, que segur que serà bo per a tots. També ens acompanya el degà de la Facultat d'Educació, que és col·laborador en l'organització d'esta jornada, José María Esteve Faubel. Moltes gràcies de nou a la facultat. I per descomptat també el director de la Càtedra de Multilingüisme, el professor Carles Segura Llopes, del Departament de Filologia Catalana i professor també d'aquesta titulació. I jo els donaré, jo mateix, que em presento, soc el vicerector d'Estudis, Qualitat i Llengües, Francisco Torres, i jo els donaré la paraula en el sentit invers al que els he presentat. O sigui que, Carles, endavant, gràcies per l'organització. Molt bé, moltes gràcies. Serem breus, perquè a les 9 ha de començar. Gràcies per la presentació. Estem molt contents, la càtedra està molt contenta, i doncs també la Conselleria i la Universitat, perquè la càtedra forma part d'aquestes dues entitats, els fruits d'aquestes dues entitats són els seus pares i mares, amb el suport, a més de la facultat, que sempre es acull, sempre que fem alguna cosa relacionada amb la càtedra i, per tant, amb la didàctica de la llengua i la literatura, doncs es acull i això, estem contents d'organitzar aquest esdeveniment. Tenim grans docents en actiu, però cal reconèixer que no es pot descuidar la formació permanent. És important que hi hagi formació permanent perquè tot és millorable, perquè tot és perfectible i estem en això. També tenim grans promeses, així n'hi ha algunes, moltes, en aquesta facultat, promeses de futurs docents i futures docents, però que tampoc no podem encantar-nos a intentar consolidar la vostra formació inicial, que és la que esteu fent així, i oferir-vos el que cal, oferir actualitzacions, revisions, perquè nosaltres, profes, expliquem tot el que podem, però altres perspectives, altres mirades que vinguen de fora, que vinguen d'altres llocs, crec que són molt interessants perquè enriqueixen la vostra formació. I aquesta preocupació per la didàctica o per l'ensenyament de les llengües és més gran quan ens centrem en una didàctica d'una llengua que viu un procés de minorització, una llengua que no té una vida normal, diguem, no? I és més gran encara la preocupació quan a hores d'ara se senten veus que proclamen sense vergonya, segons el meu parer, i amb una nul·la rigorositat acadèmica i científica, que la minorització lingüística és un mite. No pot ser, això ho he llegit recentment, no pot ser, això no és així i s'ha de lluitar amb arguments contra aquesta fal·làcia, diguem. I, òbviament, no es pot tampoc oblidar que ensenyem llengües en un context cada vegada més multilingüe, cada vegada més multicultural, i això és una dificultat afegida i també és un desafiament interessant afegit i hem de saber-ho gestionar. Per tant, l'escola ha d'atendre l'ensenyament de la llengua i també ha de comprendre que ensenyar la llengua també és ensenyar la cultura que s'expressa en aquesta llengua. No es tracta només d'aprendre vocabulari o gramàtica o pronoms febles, que sí, que també, encara que no sempre agrada, sinó que també cal amerar-se, assumir també, almenys parcialment, el que és l'altre, el que parla o la que parla una altra llengua i que està al nostre costat o enfront de nosaltres. I això estic seguríssim que contribuirà, no ho resoldrà, però contribuirà a fer-nos més comprensius, a fer-nos més empàtics i ens ajudarà a empomar, ja sabeu que empomar és agafar el bo per les banyes, diguem, empomar situacions en què es produeixen frecs culturals i frecs lingüístics que, malauradament, només cal veure les telenotícies i la premsa, ens envolten per moltíssimes parts del món.
I així venen 5 figures, 4 figures, ara explicaré per què, a aportar-nos informació relacionada amb tot plegat. Per una banda, Ximo Dols ens farà una visió general del que és ensenyar llengües i sobretot vinculant-ho a l'oralitat, que és el gran punt feble i en realitat la gran força d'ensenyar llengües, l'oralitat, parlar, també escriure, però sobretot parlar. O la música, per exemple. Aina Montferrer, al final del dia, ens ajudarà a utilitzar la música i les cançons, per exemple, com a eina lingüística i també cultural, i damunt de passar-ho bé, de goig, de gaudi. Fixeu-vos que és una combinació interessantíssima. Sempre són bones associacions aquestes. O, per exemple, com hem de tindre en compte a l'aula, com hem de gestionar, empomar novament el multilingüisme a l'aula. Marielle Guispay ens explicarà com es gestiona, com es pot gestionar aquest multilingüisme a l'aula. I finalment, Ivonne Manterola i Itziar Idiazabal. Itziar no podrà vindre per motius, no ha pogut vindre per motius familiars, que ja m'han comunicat que van bé, però no ha pogut vindre, i per tant serà Ivonne Manterola el que s'encarregarà d'aportar-nos idees d'altres llocs que tenen situacions semblants a les nostres, amb una llengua minoritzada també, en aquest cas el País Basc, i que segur, encara que no tenim la mateixa situació, doncs segur que podem aprendre alguna cosa d'aquesta situació. En fi, gràcies a la facultat per la seva acollida, com sempre, i és un veritable luxe comptar amb la facultat. Gràcies al vicerrectorat igualment per creure en nosaltres, això és per creure que la càtedra val la pena, i gràcies finalment a Ignacio Martínez Arrué, que no ens coneixíem, però ara sí que ja ens coneixem, que és el nou director d'Ordenació Acadèmica, Ordenació Educativa i Política Lingüística, per interessar-se també per la nostra feina, per fer-nos costat, i tot pregant que això tinga fruits en el futur. Gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies, Carles, per aquesta defensa de la llengua com vehicle de comunicació. Senyor degà de la Facultat d'Educació, José María Esteve. Molt bon dia. Jo, ha dit Carles de bon dematí que anava a ser breu, el que va ser breu sóc jo. Molt bon dia, gràcies, vicerrector, per la teva presència així, com no, senyor Martínez Arrué, perquè matinar i vindre des de València i en l'autovia quan la teníem avui de col·lapsada no és ninguna cosa. I a Carles, que espera que la pròxima vegada fiqui una hora, diguem, com diuen al meu poble, més de persona. Més de persona, una hora més acceptable. Moltíssimes gràcies a tots els assistents, perquè sense vosaltres aquesta jornada no tindria cap de sentit, perquè al fi i al cap sou els receptors d'ella. El multilingüisme és una cosa real, és una cosa que està vigent i que tots deguem d'emprar com una eina positiva i positivadora dins de l'escola. S'ha parlat així d'un multilingüisme en el que s'empren un grapat de coses. En realitat s'estan parlant de competències i avui en dia pensar en assignatures aïllades no té cap de sentit. N'hi ha que anar a aquesta globalitat i per això la facultat està compromesa. I agraïm, encara que som part participant i que Carles sempre és un més de la casa i sap que sempre l'acollim, com a tots, molt bé en les iniciatives, crec que siga en aquest marc on se fa és el més lògic, perquè al fi i al cap vosaltres com a mestres sou els que teniu aquesta possibilitat de canvi. La professió avui en dia és una professió fortament feminitzada i per tant només n'hi ha que mirar el públic assistent i per tant en mans de les dones, majoritàriament, que sempre han sigut les que han transmès la cultura i entre elles la cultura popular i el que es configura com a poble, està el futur de moltes de les coses. Els homes pareix que així tindríem una segona part o un segon estadi. No, són també tan importants com ells perquè a l'hora de l'escola som els que també transmitim junt d'elles. Torno a repetir, la multiculturalitat, el multilingüisme és un compromís que tots els presents deguem assolir i per tant
quan avui s'acaben aquestes jornades, esperem que allò que se vol posar la llavor perquè creixca definitivament i tinga una raó de ser. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyor Degà. Té la paraula el director general d'Ordenació Educativa i Política Lingüística de la Generalitat Valenciana, Ignacio Martínez Arrul. Endavant. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, m'agradaria agrair a la Universitat d'Alacant i especialment als seus representants així presents en la taula, al vicerector d'Estudis, al degà de la Facultat d'Educació i també al director de la Càtedra de Multilingüisme la seva invitació per a participar en l'acte inaugural d'aquestes jornades titulades Diàlegs internacionals sobre ensenyament plurilingüe. Aquesta activitat de la Càtedra de Multilingüisme és un marc de col·laboració que es fonamenta en una resolució que està establida per part de la Conselleria d'Educació, però on hi ha una bilateralitat. Per una banda està la Conselleria d'Educació, Universitats i Ocupació, d'altra banda està la Universitat d'Alacant, i ahir, sobretot, el que es tracta és de centrar l'objecte d'estudi de la situació sociolingüística de la Comunitat Valenciana. Tot això mitjançant la programació i la realització d'activitats relacionades amb la investigació, la formació i la difusió de metodologies d'aprenentatge, sobretot en entorns multilingües i especialitzadament en tot allò que refereix a l'ensenyament d'una llengua com és el valencià. En aquest cas, m'agradaria també adreçar-me al públic perquè estic parlant a les persones que seran els futurs mestres i les futures mestres i, per tant, els nostres treballadors de la Conselleria d'Educació. I a tots els vull traslladar un missatge d'ànim i, sobretot, que el dia de demà van a tindre una responsabilitat molt important de cara als nostres alumnes. I aquesta responsabilitat serà traslladar aquests primers aprenentatges, aquestes primeres ensenyances i, sobretot, hauran de traslladar un missatge molt important. I és que estem en una comunitat autònoma bilingüe. Estem en una comunitat autònoma on valencià i castellà són llengües cooficials i, per tant, són llengües que no han de competir entre si. Són llengües que han de conviure i que enriqueixen l'una a l'altra. Per tant, aquest és el missatge que el dia de demà també haurem de tindre molt presents. A banda, també hem de tindre molt present que la comunitat valenciana té diversos territoris. Aleshores, també aquelles persones que també exerceixen la seva professió, sobretot en l'àmbit d'Alacant i en determinats llocs de la seva província, també han de tindre molt present que aquesta situació sociolingüística és diferent i també hauran de realitzar una labor molt important de sensibilització quant a la importància del valencià. I aquest és el missatge que jo també d'alguna manera volia traslladar. I tornant una miqueta a l'àmbit de la Càtedra de Multilingüisme i al marc més institucional, sí que volia també traslladar que dins d'aquesta resolució que regula la nostra col·laboració se fa especial menció a que aquesta càtedra se fonamenta en els resultats i conclusions del Consell d'Europa, en els quals se destaca la necessitat de millorar les competències plurilingües. Per tant, en aquesta tasca de la docència i del tractament integrat de les llengües i continguts és en el qual també s'haurà d'aprofundir al llarg de la jornada. També vull agrair, sobretot al director de la càtedra, la predisposició que han tingut des del primer moment i sobretot la paciència amb nosaltres, perquè la veritat és que portem 2 mesos i mig en el govern i les arrencades, com sempre se diu, són dures. Aleshores, nosaltres des del primer minut ens hem posat a treballar i ara tindrem l'ocasió de profunditzar en determinats aspectes a través d'una comissió mixta també que estableix aquesta bilateralitat de la col·laboració entre el que és la Conselleria i la Universitat d'Alacant, però sí que és veritat que des del primer moment se'ns ha fet partícips de totes les activitats que es duen a terme per part de la càtedra, ja siguin presentacions de llibres, vídeos, elaboracions d'exposicions i també organització i participació en congressos i jornades com la que tindrà lloc avui. Per tant, simplement volia finalitzar la meva intervenció agraint de nou la invitació realitzada i felicitant a les persones que s'han encarregat de tot el que és l'organització de la jornada. Així que moltíssimes gràcies i espero que la jornada siga molt profitosa. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Ignacio Martínez, senyor director general. I jo també seré molt breu perquè, bé, el temps és el que mana i sobretot perquè sóc el que menys sap de totes aquestes qüestions i el que caldrà
és deixar que parlen els savis i les persones invitades per a la jornada. Sí que m'agradaria concloure aquest xicotet acte d'inauguració amb les mateixes paraules que vaig començar, sobretot agraint la presència del director general, no tant o no només per la seva presència sí, sinó també pel suport que fa la Universitat d'Alacant i per creure, per la confiança en la Universitat d'Alacant com a destinatària, com a depositària de la càtedra de multilingüisme. És cert que la càtedra es va crear, com ha dit, mitjançant una resolució de l'any passat, de 2022, de juliol, si no m'enganye. Es va fer la presentació just ara fa un any, en octubre del 2022, a l'altre edifici de la Universitat d'Alacant, però és molt interessant i jo crec que és de molt bon gust també que el nou equip de la Conselleria estiga també al nostre costat, que continuï confiant en la Universitat d'Alacant i en la càtedra de multilingüisme per desenvolupar accions de difusió de lo que és l'ensenyament de les llengües, no només el valencià, però particularment el valencià, perquè efectivament és una llengua minoritària i minoritzada, i que, per descomptat, la Conselleria sap també que ens tindrà també sempre al seu costat. També igualment a la Facultat d'Educació, que desenvolupa una tasca jo crec que encomiable, té 3 graus, el d'Educació Infantil, d'Educació Primària i 2 màsters, un dels quals és un portaavions, un altre és una fragata, i tots dos la veritat és que són buques insígnia, com es podria dir, del que és l'educació a la província d'Alacant, efectivament, i jo crec que s'ha d'agrair, en el meu cas des del Vicerrectorat d'Estudis, la feina, la tasca que es fa des de la Facultat d'Educació en la formació del futur de l'ensenyament, del futur de l'educació a la comunitat valenciana, al sud de la comunitat valenciana. I de la càtedra, què puc dir? Jo, Carles, saps que em té sempre al teu costat, el que vulguis fer, jo, si puc, estaré sempre al que tu em manes. La càtedra és un projecte de la Generalitat, però que compta amb el suport de la Universitat d'Alacant i que efectivament és podríem dir, un paraigües institucional per desenvolupar accions que crec que és molt interessant que des d'enllà es puguen fer jornades com aquesta, que en principi no tenia previst un acte inaugural com aquest, però que hem forçat un poquet també per donar la benvinguda al director general i que us agraïm moltíssim que esteu ací. També als ponents, que veniu des de diferents universitats, Sant Etienne, Universitat del País Basc, la Universitat també de Ginebra, en Suïssa, i la Universitat de València. Moltíssimes gràcies per estar ací a una hora, diguem, tan poc humana, com deia el degà, perquè pels que som d'ací és matinar un poquet, és lo normal, però pels que veniu de fora, des de València o des d'un altre lloc, és més sacrificat. Moltíssimes gràcies per estar ací, per dedicar-nos a aquesta jornada i per descomptar també a totes vosaltres, a tots vosaltres i totes, per estar ací, per venir a aprendre, perquè jo crec que sobretot us anime a que al llarg de la jornada no estigueu de manera passiva, sinó que alceu la mà, pregunteu, feu debat amb els ponents, perquè teniu el privilegi de poder comptar amb persones que són experts en la matèria i per tant profiteu-les. I jo crec que el que toca és declarar inaugurada aquesta jornada i desitjar-vos un dia que siga molt bo, molt profitós. Moltes gràcies. Gràcies a tots per la vostra assistència i anem a començar la primera sessió amb la conferència del doctor Joaquim Dols, que és un dels referents en l'ensenyament de la llengua oral i de la llengua escrita i de la seva didàctica, i amb una llarga experiència com provaré de resumir o intentaré resumir així atès el seu gran currículum. Avui tenim el plaer de tenir entre nosaltres a un dels referents europeus sobre l'ensenyament de la producció oral i escrita i un gran coneixedor també de la situació lingüística i del sistema educatiu valencià. Es tracta del doctor Joaquim Dols, que va néixer a Morella l'any 1957, llicenciat en Ciències de l'Educació per la Universitat Autònoma de Barcelona i que també obtingué el diploma d'Estudis Avançats en Ciències de l'Educació en Didàctica de les Llengües com a becari de la Confederació Suïssa. És també doctor en Ciències de l'Educació per la Universitat de Ginebra i va ser nomenat professor de docència i recerca en 1997. Probablement. Probablement, no? Google ho sap tot. Diu, és catedràtic d'ensenyament de llengües des de 2005
i podem dir que ha sigut i continua lligat a la Universitat de Ginebra, on ha ensenyat i ensenya idiomes i formació del professorat. Exactament. Pel que fa al seu perfil investigador, des de 1980 porta a terme recerques sobre el desenvolupament del llenguatge i sobre l'ensenyament i l'aprenentatge de llengües des d'una perspectiva d'interaccionisme sociodiscursiu. Fou ajudant de l'equip docent francès en Jean-Paul Broncard i investigador a la Universitat de Lille en el projecte Didàctica del text argumentatiu, desenvolupament i avaluació de seqüències d'ensenyament que fou dirigit pel professor Yves Riboutier. Al seu retorn a Ginebra va ser successivament col·laborador, professor ajudant i col·laborador científic del Servei francès del Departament d'Educació Pública i investigador amb el projecte Desenvolupament i avaluació de seqüències didàctiques per a l'ensenyament de l'expressió oral en primària i batxillerat. I és membre del grup de recerca GRAPHE i FORENDI. Com veiem, entre les seues múltiples investigacions, les més conegudes es refereixen al treball sobre l'ensenyament de la producció oral i escrita, els gèneres textuals, les seqüències didàctiques, les dificultats d'aprenentatge i l'anàlisi de l'activitat docent. Actualment centra la seva nova recerca en la formació del professorat en l'ensenyament francès. Té una llarguíssima obra científica, però per a resumir, com se'ns en va el temps, simplement ens referirem al mític manual per a un ensenyament de l'oral, iniciació als gèneres formals a l'escola, que fou editat per l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana i les publicacions de l'Abadia de Montserrat i que per la seva vàlua didàctica es troba com una de les lectures suggerides en l'assignatura didàctica de la llengua per a l'educació primària. I retallant les possibles referències que podríem fer de la bibliografia en diversissíssimes llengües i sobre unes temàtiques tan interessants per a nosaltres com l'oral i l'escrit i el seu aprenentatge, dona pas al doctor Joaquim Dols. Moltes gràcies. En primer lloc, voldria dir-vos que estic molt content d'estar avui a Alacant en un tema que és ensenyar a les escoles valencianes, entre parèntesis, llengües. Per què li he donat aquest títol? Perquè quan s'ensenya també en una llengua o en diverses llengües. I estic particularment content de tindre un públic de futurs professors perquè el meu repte, com ara us explicaré, és el mateix que el vostre i m'agradaria apropar-me al públic nou que representa els futurs mestres del País Valencià. Per què? Vosaltres no coneixeu la biografia oficial acadèmica, però no coneixeu com un xiquet de Morella o un adolescent de Morella a la vostra edat se'n va anar del poble i em dieu, els meus cognoms són Dols Mestre, que té una significació particular, i m'he passat la vida tratant de ser, no sé si dolç o salat, però un mestre. Però la meva hipòtesi és que ensenyar a València és més difícil que el que he fet en la meva vida. La meva primera classe va ser a un poble de Galícia a 12 quilòmetres d'una carretera i tenia una unitària en xiquets de 4 a 16 anys que no havien après a llegir i a escriure. I en 3 mesos tots van aprendre a llegir, a decodificar, però a començar a llegir. I jo no sabia gallec, però els vaig ensenyar en gallec. I els meus companys diuen, com ho fas? M'he passat tota la vida intentar comprendre què és el que passa quan un ensenya i què és el que passa quan un aprèn. I he ensenyat a Galícia, he ensenyat a Suïssa, un país plurilingüe. Sabeu que si us trac ara un bitllet, als bitllets hi ha 4 llengües, una de les quals, el romanxe, la parlen 25.000 persones, però on no hi ha conflicte lingüístic, i a una ciutat on el 40% és població estrangera. El 40% és molt,
i molts dels que estan naturalitzats, que tenen nacionalitat suïssa, a casa parlen una altra llengua, perquè els fenòmens migratoris són molt importants. Per què us dic això? Perquè jo he treballat a Brasil, he treballat a Portugal, a diferents països de parla francesa i m'he dedicat a ensenyar, a formar professors. He tingut més de 5.000 formats a Suïssa, fa 44 anys que estic a Suïssa. I el meu repte actual és tornar a les meves arrels i comprometre'm una mica en aquest país que és el nostre, en València, perquè tal vegada, considerant que el context era molt difícil, jo vaig fugir i vaig voler aprendre a un altre lloc i he fet a un altre lloc el que no he fet mai aquí. I potser m'equivoco, però jo avui vull començar una nova fase de la meva vida més dedicada al nostre país, independentment de quins siguin els grups polítics que vagin per davant, perquè crec que es necessita. Però amb la impressió de que ensenyar a les escoles valencianes és un repte important i per això us admiro a la gent jove que heu triat com professió mestre i per això vull posar-me en el vostre lloc i aprendre amb vosaltres. 3 consideracions prèvies. El títol de la conferència reprèn un llibre escrit en Idiazabal, que per una qüestió de malaltia no ha pogut vindre, que en castellà, que es diu Ensenyar llengües en contextos multilingües. Jo he posat un àmbit més petit que és les escoles valencianes. Nosaltres formem part, totes les persones que parlaran avui en aquestes jornades, d'un grup que des del punt de vista acadèmic diem sociodidàctica de les llengües. Per què? Perquè ensenyar llengües depèn dels contexts. I per això us estava dient que a mi m'ha estat més fàcil ensenyar en francès a Suïssa que ensenyar ací. O sigui, jo m'he quedat tota la vida treballant allà pensant en les dificultats particulars que són dificultats lligades a un conflicte lingüístic que tal vegada a Suïssa no es viu com un conflicte. Des de sempre no hi ha un problema en les diferents llengües, excepte les llengües de la immigració que podrem parlar, que són llengües minoritzades i que són importants. I la primera qüestió prèvia és que quan s'ensenya hi ha que contextualitzar, hi ha que veure quina és la realitat de les escoles. Jo ahir vaig arribar, fa 24 hores que estic a Alacant, vaig arribar a l'aeroport d'Alacant i vaig vindre directament ací. Per què? Perquè volia veure com és la vostra universitat, que la trobo de luxe, però pràcticament no vaig sentir parlar en valencià. La funcionària, la conserge, que és de Callosa, jo vaig voler entrar a la sala per veure la sala i va vindre, vostès qui són? Dic, disculpe, però volíem veure la sala. Parlo un valencià perfecte, però preferia el francès per parlar amb nosaltres. Però els alumnes a fora, la majoria parlaven únicament en castellà, però quan els preguntava en valencià me contestaven en valencià. O sigui que és una situació, quin nivell de coneixement de l'anglès, del castellà, del valencià es necessita per ensenyar i com fem en un context com el de la ciutat de Sant Vicent o d'Alacant, com fem per ensenyar llengües en aquest context particular. I el grup que jo represento, que us dic, es diu Sociodidàctica de les Llengües, es planteja com ensenyar el castellà, l'anglès, el francès, les diferents llengües, el valencià, en el context que és el nostre. I l'eina d'ensenyament, quina aprenem? Ho fem tot en castellà, perquè jo vaig assomar-me a veure com donaven les classes els meus companys de la Facultat d'Educació i totes les classes eren en castellà. Dic, home, si han d'aprendre a formar en valencià, com és que hi ha tan poques classes? Disculpeu si m'enganyo, perquè clar,
no és cap estudi seriós, és simplement un passeig per la universitat. Però després, quins són els objectes? L'equip de Ginebra que jo represento dona molta importància a clarificar què és el que s'ensenya quan s'ensenya una llengua i què és el que s'ensenya en diferents matèries. Diguem, hi ha l'eina d'ensenyament que sempre és una llengua i com fem per ensenyar en diferents llengües i què és el que ensenyem. Per exemple, ja que el degà és de música, que sàpiga que aquest any el Premi Internacional d'Innovació Educativa, i ho dic també al director general d'Ensenyament, és d'un projecte valencià, perquè jo era jurat, però no vaig tenir una influència particular, era un bon projecte, sobre fer entrar les bandes musicals a l'escola, i ho ha guanyat una escola, un projecte valencià, és un premi que dona Andorra, però vull dir que... Com fem per articular l'ensenyar en una llengua i quins objectes ensenyem? Què significa la malfada? Una cosa que és important i que ens pot portar a una confusió. Itziar Idiazabal i jo vam distingir en el llibre que us estic anomenant la diferència entre immersió lingüística i submersió. La submersió és quan un s'oblida de quines són les llengües dels alumnes i ho fa tot en una llengua. És a dir, l'escola que jo vaig viure a Morella quan era un xiquet era tot en castellà i els alumnes érem tots valencians, valencianoparlants. És una forma de submersió. I hi ha formes de submersió que s'obliden de quina és la llengua d'origen. Vosaltres podeu tindre una classe on hi ha 10 xiquets arabofons o que parlen l'amazic i podeu oblidar-se de quina és la llengua. La immersió és una forma diferent d'ensenyar en el que es pren en consideració les llengües d'origen i se pot utilitzar una llengua per reforçar els aprenentatges, sabent que els estudis seriosos que es fan sobre la immersió, no en una circumstància política particular, quan es treballa seriosament, donen molt bons resultats perquè és molt més fàcil, i això totes les investigacions que vosaltres llegireu ho diran, és molt més fàcil aprendre una llengua quan es parla en aquella llengua. Si vosaltres voleu aprendre l'anglès, és normal que si al mateix temps que s'us ensenya anglès, qui ensenya parla en anglès o dona una matèria escolar en anglès, s'aprèn molt més fàcilment. I de cara a la revitalització d'una llengua minoritzada com el valencià o simplement per l'ensenyament de l'anglès o simplement per l'ensenyament d'una altra llengua, és fonamental poder tindre una part de l'ensenyament, almenys, que és en la llengua minoritzada. Però sempre fent-ho des de les primeres etapes d'escolarització i fent-ho de manera que es prenen en consideració les capacitats i les realitats lingüístiques dels alumnes. Perquè, clar, no és el mateix ensenyar el valencià a la ciutat d'Alacant o a una altra ciutat on la presència, els usos fora de l'escola del valencià són molt més importants, com és el cas del meu poble d'origen, a Morella, on tothom pel carrer parla en valencià. Però això no vol dir que no s'ha d'ensenyar, això vol dir que s'ha de prendre en consideració el context. I això exigeix que vosaltres teniu que tindre un repertori per poder ensenyar les diferents llengües, no sols el valencià, l'anglès o les diferents llengües, i a l'ensenyament primari teniu que dominar-ho i poder-ho fer com s'exigeix a Ginebra, on jo formo professorat, tots els alumnes han de dominar l'alemany i l'anglès, a pesar que estan en un territori en què la llengua del territori és el francès. I això és una exigència de tots els 26 cantons de la Confederació Helvètica de Suïssa. I
Per això dic que vosaltres teniu un repte important en un context que és un context complex, però que és un repte magnífic. I jo vull fer-me més jove del que soc i comprometre'm una mica més en el meu país d'origen i aprendre amb vosaltres. Però hi ha una exigència de formació i de coordinació en el professorat i d'elaboració de materials que és important. El que jo faré a partir d'aquesta visió general en la que s'exigeix comprendre millor els contextos són 3 propostes. Les 3 propostes són simples. La primera es refereix a la influència dels contextos multilingües i la didàctica del plurilingüisme o de l'ensenyament de les diferents llengües. I com fer en un país on la diversitat lingüística és important i sobretot, el que és pitjor, i en això els que coneixeu la sociolingüística ho sabeu, on hi ha actituds que són molt negatives. Jo recordo haver arribat a Alacant parlant valencià i la persona em diu que jo no soc valencià. Dic, home, jo soc de Morella, molt educadament. I diu, és que si a Alacant no parlem valencià, parlem alicantí. Dic, doncs parlem en alicantí, que jo també el comprenc, l'alicantí. O sigui, hi ha actituds, o per exemple, en un moment molt difícil de la meva vida, perquè estava morint la meva germana, i tenia un testament vital en valencià, i el metge dia que no el comprenia. I en aquells moments, que quasi em fa plorar ara, tindre que traduir el testament vital de la meva germana i interpretar-lo en un metge de Vinaròs que dia que no comprenia el valencià és dur. Això que vivim situacions que són particulars i que no s'aprofita suficientment la riquesa de la diversitat. La idea és simple, és fer de la diversitat la força per crear actituds positives, perquè sense una actitud, si tenim preconceptes, l'ensenyament no funcionarà. Si les xiques teniu un preconcepte sobre les matemàtiques, us costarà més aprendre les matemàtiques i ensenyar les matemàtiques. Si teniu un preconcepte sobre l'anglès, per exemple, a Suïssa, a pesar que l'alemany és la llengua més important, el que es parla és el suís-alemany, que té una diferència en l'alemany clàssic, com les diferents, la pitjà, les diferents varietats. Si jo tinc un preconcepte sobre el parlar de Llíria, que no el tinc, però el capto, la pitjà del nostre degà, si tenim un preconcepte és difícil treballar, perquè és una visió negativa. Com crear actituds positives i com aprofitar la diversitat per fer algo exemplar, com pot ser el que es pot fer al nostre país. La segona proposta dona una certa prioritat a l'oral. Ja ho heu anunciat. Jo dono molta importància a l'escriptura. Jo he vist que està tota la universitat plena de cartells escrits en valencià de Joan Fuster, de diferents autors, però després la majoria de gent parla únicament en castellà. Clar, s'ha de fomentar l'ús de l'oral i us explicaré per què actualment a tots els països s'està donant una importància enorme. A França, per entrar a les universitats, ara s'exigeix una avaluació de l'expressió oral. I veureu com això s'anirà generalitzant. I hi ha una preocupació en afinar els currículums per veure què fem a les escoles per l'oral, però veureu que per aprendre a llegir i a escriure, si no hi ha un domini mínim de l'expressió oral, és molt difícil passar a la llengua escrita. I, a més, a tots els països europeus, l'entrada a l'escola cada vegada és més precoç i exigeix tindre idees clares del que fareu vosaltres a educació infantil en la llengua oral. Però una vegada sabent llegir i escriure, el desenvolupament de l'expressió oral continua sent important. O sigui que han d'aprendre a fer una conferència en anglès, a fer una entrevista en anglès,
treballar sobre aquestes qüestions. Doncs fem dels usos orals la base de la didàctica de les llengües. Per què? Perquè és fonamental. Per supost, això no treu cap importància ni a l'ensenyament de la literatura ni a l'ensenyament de l'escriptura, però si ens posem a estudiar Ausiàs March, m'encanta, o Tirant lo Blanc, i no sabem parlar malament rai, en castellà seria el mateix. O sigui, si es treballa la Celestina i Don Quixot i no sap parlar, vull dir, hi ha una cosa que no funciona. Al meu país d'adopció, Suïssa, hi havia un temps que em diuen el senyor seqüència didàctica. Per què? Perquè vosaltres com professors heu de saber el que és prioritari en l'ensenyament, però heu de veure com ho feu. I l'aprenentatge és un procés, no és un miracle, s'apreneu de memòria una cosa, passeu un test QCR, es diu QCR? Sí. I ja n'hi ha prou. No. El procés és tan important quasi com el resultat. I jo dono una importància fonamental a dues idees. La primera és la idea de projecte. Per exemple, jo tinc ara un projecte vital que és de retornar al meu país d'origen el que he après fora. Estic retirat i a més benevolament i ho dic al servei dels meus companys. Sempre que em demanareu vindré. Carles, el flamant catedràtic de la càtedra multilingüisme, sap que vindré sempre. Però, o sigui, la noció de projecte. Què és un projecte? Això, o sigui, Paulo Freire... Parlar de projecte en educació és si jo sé on vaig, anticipo cap a on vaig, tinc una part del trajecte fet. Si vosaltres sabeu cap a on aneu i doneu sentit al que feu, ja aneu molt cap avant. Hi ha un psicòleg que va estudiar com els que van sobreviure als camps de concentració nazis, el tindre un projecte de vida els va ajudar a sobreviure. Tindre un projecte en la vida no és únicament d'ensenyament per donar sentit als aprenentatges dels alumnes. És una qüestió quasi filosòfica, vital. Si vosaltres sabeu cap a on aneu, us ajuda a viure. Jo crec en això. És una espècie de filosofia una mica religiosa. No, és una filosofia vitalista en què inclús per eixir de la depressió, saber cap a on se va i tindre un projecte vital ajuda no sols a sobreviure, sinó d'una manera molt més rica a viure. I jo soc partidari de projectes integrats de llengües i de treballar en seqüència, és a dir, pas a pas, creant itineraris per aprendre les coses. O sigui, no una activitat puntual, sinó un treball en itinerari. I en això jo li dic la enginyeria didàctica. I dic, València té una situació ideal per a crear projectes, materials, itineraris per a l'ensenyament de les llengües, inclús per ensenyar simultàniament dues llengües juntes. Podeu ser exemplars. I contràriament al que deia John Fuster, jo penso que l'educació i l'ensenyament de les llengües hauria de ser un projecte col·lectiu que es mobilitza a tots. El conflicte lingüístic del País Valencià està destrossant el País Valencià. I ho dic mirant al director general, que espero que ho faci tot el possible per evitar accentuar un conflicte ridícul. A Morella tenim un dinosauri, s'ha trobat un dinosauri que li diuen, però sé que he de dir el nom, el més gran del món, a Morella ho tenim tot gran, de 25 metres de llargària i li diuen
Gran Titan morellensis. I ara alguns ens diuen que ja a l'època prehistòrica ja es parla el valencià. Diguem que tenim l'obligació des de les universitats i des de l'ensenyament parlar de ciència, és a dir, de referir-se als que s'han passat la vida estudiant les coses i la història de la llengua i la situació, les situacions. No podem ser mestres i inventar-nos una realitat que no existeix. I això jo trobo que és important per a tots, no d'una orientació política o una altra. Què dic? La tercera proposta és treballar en seqüències. No insistiré en el context valencià, que és un context molt particular perquè dins de l'estat espanyol és el que ha rebut moviments migratoris, jo diria, més variats, també a altres llocs, però a Alacant, per exemple, teniu, tal vegada més, perquè les dades són més antigues, el 25% de la població és població estrangera en una diversitat de llengües important. A la província de Castelló està el romanès, que té una importància, se'ns parla romanès pels carrers. I tot això complica el fenomen que estem estudiant, perquè parlarem de llengües minoritzades com el valencià, que és la llengua de la part més important del territori de la comunitat o del País Valencià, però hi ha moltes altres llengües. I la meva aportació, o el que jo us puc dir, dic, però no us preocupeu, no heu tingut mai la proporció de població estrangera que té Suïssa, ni la diversitat que té Suïssa, perquè Suïssa té 8 milions i mig d'habitants, 4 llengües oficials, però a la nostra universitat hi ha 125 nacionalitats diferents, que és dir molt, O sigui, 125 nacionalitats diferents entre els estudiants de la universitat. I als barris populars tenen més del 50% dels alumnes que no són de llengua materna francesa i no hi ha cap problema. Com és possible que a Suïssa s'ensenyen les llengües de la immigració, hi hagi classes d'acollida i no hi ha cap problema? Llavors, jo volia insistir en els problemes demogràfics i la proposta d'Europa, que és la mateixa per a tots, que és partir del repertori de l'alumne, però això suposa conèixer els repertoris dels alumnes, treballar a partir de les capacitats inicials dels alumnes i almenys 3 llengües a l'escola, que és la proposta que es fa al País Valencià, però en cada llengua matèries escolars i llengües en altres matèries. Això és el que es proposa a Europa i és el que es proposa així. Quan us demanen a vosaltres, futurs professors, quins arguments en defensa del plurilingüisme, perquè en particular a les comarques del sud i aquí a Alacant hi ha una resistència, penseu en 3 arguments que són 3 arguments científics. Nosaltres estem al temple de la ciència, estem a la universitat i s'ha de defendre el que són les investigacions rigoroses i el que diuen les investigacions sobre l'aprenentatge de les llengües. I què es diu, quins són els 3 arguments que vosaltres teniu que retindre? No us dono bibliografia, però us puc passar molta bibliografia sobre el tema. En primer lloc, la riquesa cognitiva de l'alumne, de la persona bilingüe. Per què? Inclús les persones d'edat Alzheimer, el fet d'haver passat per diverses llengües, arriben a recuperar més si hi ha un accident neurològic, i això ho diuen cognitivistes, gent que ha estudiat el funcionament del cervell. És a dir, que hi ha una riquesa cognitiva en el fet d'aprendre diverses llengües i la flexibilitat mental que dona l'aprenentatge de diverses llengües. El que és evident és la sociabilitat. Si vosaltres parleu únicament una llengua, no entreu en la cultura de l'altre. I això suposa descentrament, entrar en el món de l'altre. Jo, per exemple, ara quan viatjo a Brasil o a Portugal, jo les conferències les dono en portuguès, però jo m'he donat compte que aprenent la llengua jo sentia les cançons i quasi no
no comprenia. Ara entro en la cultura. I a pesar de ser la mateixa llengua, entre Portugal i Brasil, te n'adones que hi ha elements culturals que són diferents. Què vol dir això? Que entres en l'alteritat. Si tu parles altres llengües, pots apropar-te a la vida de l'altre i les relacions socials són diferents. I després hi ha les possibilitats pràctiques del domini de les llengües. Les veieu perfectament en una llengua franca com l'anglès per poder viatjar pel món. Les heu deixat de veure en llengües veïnes per preconceptes. Per exemple, jo dono molta importància a l'aprenentatge del francès i del portuguès a la gent de l'estat espanyol. Són veïns i és important. I les possibilitats pràctiques de l'aprenentatge d'una llengua són enormes. Si els pares ho comprenen, deixen de menyspreuar també les llengües minoritzades. En la conferència de Marie Rispall us parlarà d'actituds. I jo crec que així, a València en general i a Alacant en particular, la qüestió de les actituds i els preconceptes és fonamental. Hi ha que lluitar contra els preconceptes negatius sobre l'aprenentatge de les llengües. Però, des del meu punt de vista, és necessari però no suficient. I el que és important també és entrar en l'aprenentatge, és a dir, no únicament que et comprenguen, sinó que puguen utilitzar les llengües en totes les circumstàncies. Jo vaig rebre fa una vintena d'anys un Erasmus d'aquesta universitat. Us ho dic perquè teniu la possibilitat de viatjar, que també és una forma de descentrar-se, per l'anglès, el francès i les altres llengües. L'estudiant, que no diré el nom, va triar Ginebra perquè va llegir Genève i es pensava que se n'anava a Gènova, a Itàlia. O sigui, la primera, el que fa el saber. I en aquell moment jo era el responsable de l'acollida dels Erasmus a la meva universitat i dic, ui, que bé, d'Alacant, li parlo en valencià i diu, jo el comprenc però no el parlo. Vai, li parlo en anglès, igual, i el francès no l'havia estudiat mai. Dic, sort que me va tindre a mi que li parlava en castellà, però, vull dir, se n'adoneu de com no és únicament les actituds, sinó que hi ha que entrar en els usos. Jo soc un defensor d'ensenyar la llengua, no únicament... Diguem, ara l'actitud pel valencià és més positiva que fa 30 anys, jo me n'alegro, però si tu preguntes al taxista en valencià i te contesta en castellà, doncs, bueno, no l'ha pres o no l'ha volgut aprendre, no ho sé, perquè aquell xic de l'Erasmus havia passat 7 anys estudiant valencià com a matèria escolar, però no el parlava. Ahí hi ha un problema. I l'anglès l'havia estudiat, però tampoc el parlava. Que tenim que vigilar pels resultats. I el treball sobre la diversitat lingüística és essencial per vertebrar la societat. Jo tinc tot un plantejament, me'n diuen que em queden 10 minuts, i no us presentaré les propostes concretes que jo volia presentar en la conferència, i ho deixo pel diàleg, perquè jo crec que en el diàleg es pot aprendre tant com en una presentació, en un monòleg. Simplement dir-vos que jo he estat molt actiu a Andorra en la creació de les escoles andorranes. Andorra és un país en què la llengua oficial és el català, però la tradició escolar, o sigui, a finals del segle XIX, els francesos van crear escoles franceses i les primeres escoles eren en francès. L'estat espanyol va crear escoles espanyoles i, clar, tenien escoles gratuïtes i podien triar les escoles privades de la Iglesia, les escoles franceses en francès i les escoles castellanes de l'estat espanyol. Però els anys 80 van voler crear escoles en què ensenyés el català. I jo vaig estar molt amb ells
en la creació de les escoles. Són escoles particulars perquè són com les escoles que jo voldria al meu país, és a dir, escoles plurilingües, en què s'ensenya un repertori de 4 llengües. En el cas d'Andorra, per 2 aules tenen 3 professors. Un parla sempre en castellà, l'altre parla sempre en francès i el tercer parla en català. I s'ensenya a llegir i a escriure en les 3 llengües. I a partir dels 8 anys, crec que són els 8 anys, disculpeu si m'equivoco, s'inclueix l'anglès, però també com llengua d'ensenyament. O sigui que hi ha professors que ensenyen sempre en anglès, hi ha professors que ensenyen sempre... I ahí s'associa la persona en la llengua. I el que vam fer és crear un currículum que jo dic ascendent. Què és un currículum ascendent? Els centres escolars elaboraven els materials en les 4 llengües i clar, és un país que hi havia llavors 5 escoles i ara n'hi ha 7 centres escolars de primària, és un país molt menut. El territori d'Andorra és més menut, és més gran, diguem, però es porta poc en Gaza, ara que estem mirant la guerra. No? Però la idea era crear materials per l'ensenyament de les matèries escolars i per l'ensenyament de la llengua en una forta participació del professorat i en una col·laboració entre les 7 escoles andorranes. Per què us dic això? Perquè el que jo no podré presentar, però si m'invita el professor vindré quan ell vulgui, és la importància que jo dono a elaborar materials i a que els futurs professors aprenguen a elaborar materials per l'ensenyament de les llengües i, si pot ser, articulant les diferents llengües ensenyades. I en les 3 intervencions d'avui també parlarem d'això. Començo per la darrera pensant en el degà que Aïna Montferrer treballarà per un projecte que tenim col·lectiu, però el treball que ella presentarà avui és d'ella, que és com utilitzar la cançó com una eina multimodal per l'aprenentatge de l'oralitat. Per què? Perquè aprendre una llengua és aprendre-la a cantar. Quan apreneu anglès, el suprasegmental, la entonació, és fonamental. I nosaltres pensem que una eina important per l'ensenyament d'una llengua és la cançó. Els professors de música ja ho sabien, però Eina us aportarà novetats sobre la qüestió. L'equip d'Itziar Idiazabal i Ivonne Manterola fa anys que treballen sobre l'ensenyament de les llengües minoritzades a un país en què l'euskera, la llengua basca, està en una situació una mica com el valencià a les comarques sud. Llavors, l'exemple de les propostes d'ells us pot interessar en particular i serà la segona intervenció, i la que vindrà després de la meva és de Marielle Rispall, que farà l'esforç de presentar en castellà per veure com un ús limitat permet de fer una conferència en castellà, si necessita alguna ajuda li la donarem, sobre com acollir la diversitat lingüística a l'escola, que sapigueu que ella ha viatjat molt a diferents països, tant d'Àsia com del nord d'Àfrica, com d'Amèrica Llatina, i el tema de les llengües minoritzades i de com abordar l'acollida de les llengües de la immigració és un tema fonamental per ella. Algunes vegades hem titulat les nostres intervencions Fronteres i passatges entre les llengües per a evocar aquesta problemàtica. És això el que us proposava. Per supost, entre el que volia presentar i el que he presentat és una petita part, però jo crec que és suficient per donar una primera pinzellada i obrir el debat amb vosaltres sobre el tema. Moltes gràcies al doctor Joaquim Dolç.
I si hi ha preguntes, ara és el moment. Tenim més temps? Doncs ho deixem així i a les 11 doncs, podem fer un Molt bé. debat. Jo agrairia a l'alumnat que penseu, que anoteu qüestions. Si no les podem abordar avui, les envieu per escrit i jo em compromet a respondre. Qüestions que, perquè vosaltres ara comenceu les pràctiques, i és evident que un dels aspectes més importants de la vostra formació és la didàctica de les llengües. Una cosa que m'agrada molt, que vull comentar, el tema de la diversitat, disculpa que no el tema de la diversitat és important que no es comprenga com un problema, que no es comprenga com una situació que ens destorba, que no és nostra, que està però que no acaba d'estar còmodes amb això perquè no tocava. Això és un error. La diversitat s'ha d'empomar novament de manera positiva i aprofitar-la per a convertir-la en alguna cosa millor, per aconseguir, per a fer un projecte en què incorpora la diversitat i que aconseguisca, pel que fa a les llengües i pel que fa al que siga, un millor resultat. Crec que és una grandíssima idea. Jo ho crec, som tots diferents i no va, hi ha una confusió en el fet de no respectar la diversitat, de considerar que va en contra de la igualtat. La diversitat no és això. Vosaltres no voleu que a tots us traten exactament. O sigui, davant la llei tots tenim drets comuns, no? Però som tots diferents i en l'educació és fonamental. Si teniu un alumne sord, s'ha de prendre en consideració la sordera. Si teniu un alumne que acaba d'arribar a l'escola i ve de Marroc, ho heu de prendre en consideració, perquè la inclusió suposa això. I hi ha països com Canadà, i us puc donar exemples, en el que la forma d'acollir el que ve de fora assegura que no hi ha conflictes després, perquè si vosaltres es margineu a un barri, els poseu tots junts, com ha passat a França, disculpa, és una base de problemes i de marginació. O sigui que la diversitat a tots els nivells no té per què ser negativa, al contrari, obri portes i finestres cap al coneixement del món, que és complex. Molt bé, moltes gràcies, molt agraïts per estar allí. Continuarem durant tota la jornada en el diàleg.